Hola, jo sóc la Laura. I jo sóc l'Aila. I aquest any presentem el projecte de mediació cultural Més vives que mai per l'Estripart 2018. He tingut la idea de fer una mica de casament entre les dones del Guinardó, les que s'han presentat voluntàries, i una sèrie d'artistes, i a partir d'aquí s'ha generat un diàleg que serà una obra final que estarà a l'espai públic. La idea és poder tenir encara aquests testimonis que estan vius, que estan presents i que ens poden parlar de tot el que han viscut durant els últims anys. Ha sigut molt maco el poder-los dir això importa i això s'ha de parlar del que has viscut, no? És maco com veure la multiplicitat de vides i de maneres de ser dona, no? al barri. Doncs ser dona aquí al Guinardó per mi va representar descobrir també un món nou. Aquí vaig descobrir moltíssimes coses que me van fer créixer com a dona. Para mí es como un todo, es una manera de pensar o una manera de hacer, una manera de vivir y de aprender. Estoy consciente de haber vivido siempre en el patriarcado. Siempre he visto que no tienes que conformar a este patriarcado. No em sento que sigui una dona en un lloc oprimit, sinó que a vegades crec, i això vam parlar molt amb la Lin, que és amb la dona que faig la instal·lació aquí, que el que s'ha de treballar molt és l'educació. Aquí en el barri del Guinardó, gràcies a les entitats, he pogut ser la Mercè. Jo abans era la filla de, la dona de, i en el centre vaig poder ser la Mercè, molt dona i molt feminista. Ser mujer significa luchar por nuestros derechos, una lucha constante, para mí ha sido esto. Y bueno, y ahora mismo pues reconozco, ¿no?, como esta lucha y la quiero llevar. Sempre he pogut tirar endavant doncs, amb tota la feina i tot el que ens hem proposat. No ens hem trebat mai perquè ha sigut una professió liberal. No tens tants obstacles, potser. Ser dona per mi, crec que és ser forta. Crec que som molt sensibles. Ser dona és sensibilitat. No hem tingut cap problema per ser dona. Si hem pogut lluitar per coses, hem pogut lluitar, i cada un dintre del que creu que ha de fer i igual que penso que ho poden fer els homes si volen. Potser diria que les dones, no sé per què, donen la sensació que tenim com un poder interior, no? Potser per la maternitat, per més sensibilitat. A mi m'agrada ser dona, eh? I a més també estic encantada del fet d'haver pogut ser mare. Per mi ser dona és com un procés de construcció constant de totes aquestes, d'aquests rols que t'han imposat. Per mi ser dona, primer de tot, és el poder ser mare. Vull dir, això és un orgull i molt important per mi. Les dones reivindiquem, doncs més estem a dintre d'associacions, coses que potser abans no hi arribàvem i ara des de fa uns anys hi arribem. Ser dona, avui en dia i pràcticament sempre ho ha sigut, és tindre una lluita constant a la vida. I ser home, doncs bueno, és facilitat davant de molts obstacles, que per les dones són obstacles i per nosaltres són facilitats. No tinc consciència d'haver tingut problemes personals, sinó els típics doncs, de reivindicació de que s'han hagut de fer de les dones. La nostra responsabilitat vers el masclisme l'hem d'assumir, encara que no ens agradi. Per mi ser dona és una sort i també és un repte donat al context que tenim. Moltes vegades tenim les coses una miqueta més difícils i també penso que la nostra feina és fer que no sigui un repte, sigui només de sort. L'interessant és això, que potser partien d'una idea principal i a partir d'aquí ha anat variant i han sortit temes com la passivitat davant de violència de gènere o també ha sortit alguna cosa més maco a nivell fotogràfic i de record. Vull dir que al final realment s'ha generat una obra molt àmplia en quant a temàtica. I l'interessant també és com diferents disciplines també agafen la idea, fan la reinterpretació de la seva història, no? De la història de les dones,
i després com també s'exposa a l'espai públic, no? Jo vaig fer un dibuix que és una D i una sonada. És un poema visual perquè és D, ona, dones. I a la Coral li va agradar molt aquesta idea. Ha posat tota una roba de les ones i la D. I llavors està l'original, diguéssim, que jo havia fet. I llavors a sota pues, hi ha una frase que bueno, aquesta és d'una de les que jo li vaig dir, que la vida es pot compartir però no transferir. És una creació meva i bueno, a mi em va fer molta gràcia que ho fes i amb ella li va entusiasmar. I des del primer moment vam connectar molt bé i és maquíssima i bueno, ha hagut sempre un enteniment molt maco. Vam portar a l'escola que es deia Xerrac Taller d'Expressió i aquí doncs, impartíem classes per nanos, des dels més petits, més grans, adolescents, adults i gent gran també. Jo sóc ceramista i fèiem doncs, classes des de pastar el fang fins a la construcció de les peces, tant si eren nanos com si era gent gran. Fèiem classes també de dibuix i pintura, tècniques de còmic també, restauració, serigrafia, bé, moltes tècniques plàstiques. Faig dibuix contemporani, dibuix de procés. Dibuix de procés per mi jo l'entenc com algo que no s'acaba, que és infinit, que sempre pot, que no hi ha final. Crec que és més important a vegades pensar en el procés que en l'obra final. Es perden a vegades pensant només en l'obra final, et perds el procés, que és el que té més suc, més matisos. Estoy encantada de participar en el proyecto y ha sido una delicia conocer a las artistas. Es muy impresionante. Ha sido muy rico lo de juntar las generaciones. Thais dice, tengo que saber de la historia del barrio y de las mujeres en el barrio. Yo lo enfoqué mucho en violencia de género porque es en lo que trabajo mucho. Ella empezó entonces en esta obra que hizo de construir algo delicado y el círculo de protección que era de sal porque es simbólico, que tenemos que salir de este círculo y no refugiarnos tampoco en un círculo de protección. Pero qué creativo, pero ha sacado todo esto de las ideas de que hablamos. No, la Berta va venir a casa i llavors l'entrevista li va fer a la meva mare, que té 91 anys, que és la Lola. L'obra va sortir de tot el que li va explicar a ella. Com que la Berta no va ser gens invasiva, doncs ma mare es va poder esplaiar amb les coses. No? L'obra, primer jo no la vaig entendre, perquè són unes calces de llenceria amb ciment, penjades d'un fil vermell. Però quan vaig llegir a la ressenya que ella havia fet doncs de l'obra, ja ho vaig entendre. L'àvia havia treballat en una fàbrica de ciment aquí a l'Aslan, la meva mare va estar en una fàbrica de llenceria. El fil conductor és un fil vermell que el Japó doncs, ens va explicar que era una mica el que aguantava tot. Jo crec que la mare és un gran fil vermell que aguanta tota la família. No?
O sigui, que d'alguna manera va saber interpretar molt bé, molt bé tot el que li va explicar. He treballat amb la Line i la veritat és que ens hem connectat en seguida. La connexió va ser molt directa i a més és molt maca i molt oberta. Jo quería trabajar con ella desde el primer día. Me llamó la atención, pues ella como desde el principio dijo como cosas de que las mujeres estábamos como muy encerradas y también como fue una de las como fundadoras del Centro de Cultura Popular, ¿no? Como que la veía como muy luchadora y precursora de estas cosas y me sorprendió. Como una persona mayor, una señora mayor me está hablando de cosas que yo siempre he creído y como que me autoconfirmaba, ¿no? Y por ahí como que me salió la idea esta de lo de como simular lo que es el espacio este de la Tienda Roja, que era un espacio para que las mujeres se reunieran. L'espai que hem fet és com un objectiu de trobada de les dones ara per poder parlar i connectar-se unes amb les altres, siguin joves, siguin més grans, siguin grans, sigui un lloc de trobada de dones. Para invitarnos a hablar de estas cosas que no hablábamos, ¿no? Esto de la violación, la sexualidad, el aborto, los divorcios, todos estos temas. Jo m'he donat compte que avui en dia jo pensava que ja no era tan tabú la sexualitat i encara... Ella, pues, és maquíssima, és molt maca i molt, molt agradable. Bueno, me l'estimo, mira. Jo al principi la idea que tenia doncs, era el projecte basat en la seva vida i tal. Però vaig veure que era una tia amb caràcter i tal i vaig dir, hòstia, doncs crec que millor fem una cosa entre els dos, com allò, com un fill, i crec que quedarà més xulo. El que buscàvem els dos era crear sentiments. Totes les fotos d'ara les vaig fer jo. Llavors va ser com dues generacions, allò, ella portant el seu propi de la seva generació i jo el de la meva. I va ser com una fusió molt, molt xula, crec. Un dia vaig sortir de casa i em vaig trobar uns porticons així de fusta antics i vaig dir, hosti, això és ideal. A més, així amb la pintura desgastada, amb algun tros de metall, ho vaig emportar a casa amb un tiet, que és un manites, vam desmuntar els vidres, vam desmuntar el portico de la finestra, ho vam arreglar una miqueta, vam fer els forats. Està més encarat a la gent jove, en plan artístic, doncs, que valori més les fotos que he fet jo, en plan amb el tema artístic, colors, línies, reflexos. I les fotos antigues, la gent gran, doncs, que allò ja ho vèiem quan ho muntàvem, que passava la gent gran, mirava les fotos, veies els ulls allò que els hi brillaven. I això és el que buscàvem una mica, o sigui, remoure amb la gent gran més sentiments intens i tal. Estic bastant orgullós de com va quedar, o sigui, crec que la Mercè també. La primera trobada ja va una mica com... Encara no ho sabíem, però va donar com pistes cap on aniria, perquè tenien com molta alegria i com moltes ganes de fer coses i al final doncs vam acabar fent una intervenció bastant... alegre. Un element que sempre anava sorgint era el ping-pong i com també un element que les arrela molt al barri, es senten sempre molt còmodes i eren com dos elements que sempre anaven sortint. Uh-huh. I llavors, ajuntant el que ens anaves explicant de lo que deveníem, de dansa i de la il·lustració, com podem buscar la manera d'ajuntar ping-pong i pintura. I... Realment el ping-pong és com que simbolitza aquesta idea de diàleg amb l'altre, no? I com... i que ja estan bé amb això, sempre estan dient com que vingui gent, que volem que vinguin, que fem trobades i com que també és unes ganes d'anar més endavant, no de tan enrere, sinó d'endavant i ganes de fer coses. I també reflexava una mica el procés que estàvem vivint, perquè és això que a la que ens dèiem alguna cosa era suport total, és sí. Que això també a nosaltres ens animava, no? De dir, també hi havia aquest diàleg constant, o sigui que no només s'ha plasmat després, sinó durant també. Que això és molt guai, perquè a més això s'oblidava que eren generacions totalment distants sí. I això era guai perquè ens retroalimentàvem tant unes com altres.